Són algunes de les especialitats de les famílies de l'Escola Àngela Roca, que han organitzat una degustació de plats del món. Els alumnes han pogut tastar receptes típiques de diferents regions i països gràcies a aquesta activitat cultural. També hi havia plats sense gluten per als nens que no en poden menjar. Los padres nos organizamos por mediación de los delegados. Cada papá trae lo que quiere típico de su tierra, andaluces, de China, catalanes, del país que haya, Marruecos, que hay mucho, y cada uno hace lo típico de su zona. Yo he hecho unas galletas rellenas de flan de vainilla y fritas con azúcar y canela, típicas del sur. Yo he preparado un flan de limón, que lo ha hecho mi hijo, que va tercero, y un pastel de chocolate con cookies, que lo ha hecho mi niña, que va quinto. La degustació s'ha fet als dos edificis de l'escola. Primer han tastat els plats als alumnes i després ha estat el torn dels pares. L'activitat també s'ha obert al públic a partir del migdia. Hem passat per aquí i hem anat mirant primer i després hem anat tastant. Jo he tastat un pastís de llimona i també unes torrijas i unes galetes de canela. Les galetes de canela que la meva mare no les havia fet mai. I se trata de que todos los niños prueben de todos y los papás igual, y una fiesta para reunirnos y celebrar porque estamos entre todas las familias muy unidas y muy orgullosos de esto. Aquest tast de plats del món serveix per enfortir la col·laboració entre els pares de l'escola i conèixer millor les cultures de les famílies.